...52 edicions de la Fira del Llibre de València i presentem El tinent anglès, l'última novel·la d'Eduard Mira. Eduard, benvingut a la Fira, benvingut al Jardí de Vivers. Moltes gràcies. Presenta el tinent anglès. Qui era el tinent anglès? Bueno, el tinent anglès, el nom sona cinematogràfic, he dit d'entrada, i no era exactament el personatge que hi ha a la portada, però podria ser. Té una història pintoresca, que no entrarem en ella, si no l'acabaríem mai. El tinent anglès en realitat és un trassumpte d'Antoni Cruanyes, fill d'un terratinent exportador de vins i panses a Dénia i, per tant, que tenia clientela anglesa. És una de les raons per la qual la Marina, tret de Xàbia, aposta per l'arxiduc Carles o a la Guerra de Successió. Però, diguem, avatars de la vida, els negocis del pare s'arruïnen per el bombardeig. Estaven al port d'Alacant, que va bombardejar Lluís XIV en un bombardeig terrorista, va estar 5 dies tirant 5.000 bombes incendiàries. Llavors es queda sense ofici ni benefici. I ell ha de fer vida i fortuna d'alguna manera, primer se'n va a València, en uns familiars, i després passa a Anglaterra. Passa acompanyat o l'acompanya o el guia Daniel Defoe, perquè Daniel Defoe se sap que va fer... Robinson Crusoe. Sí, però que va fer negocis per la costa ibèrica, no només, inclosa la nostra, probablement Dénia. Doncs, diguem, se l'emporta a Anglaterra, finançat en gran part per son tio, que estava ja molt ben situat. Son tio és el general Basset, Joan Baptista Basset i Ramos, que aleshores, l'any 1690, se'n va anar per motius de conflictes amorosos, etc., se'n va anar a Llombardia, i en aquella època, quan passa lo d'anar a Anglaterra, este bon senyor, era ja coronel de l'exèrcit imperial, que és una cosa curiosa, com un soldat ras que va als terços de Lombardia pot arribar fins i tot a ser general de l'exèrcit imperial. En part es deu a que fa una molt bona relació, el fa com esos sargents com era Lee Marvin, és un sargent instructor de Jordi de Hessen-Darmstadt, que era cosí de la reina Mariana, i del gran mestre de l'Orde Teutònica. I ell és el que els instruïx en la... Aquests senyors anaven a la guerra, diguem, i tenien que tenir un instructor. Llavors passa un temps a Anglaterra. El principi de la novel·la és el que els alemanys diuen una novel·la de formació. I el pas, diguem, de la infantesa a l'adolescència i aquí arriba fins a la joventut. Passa un temps a Anglaterra, on es forma, diguem, entra en l'exèrcit anglès i es forma com a espia en una espècie de mansió, que és un trassumpte també de la que empraven els anglesos a la Segona Guerra Mundial, una mansió campestre, i aprèn les tècniques de l'espionatge. És una persona útil perquè parla tant en valencià com en castellà, aprèn anglès, etc. És guapo, el qual està molt bé, és el que els russos diuen els romeos. Els romeos eren molt pràctics per lligar-se a xicones que treballaven, en el seu cas, en la CIA, en el cas d'este, en altres puestos. Inclosos, diguem, bars de mala nota de carretera on anaven els soldats que estaven estacionats. D'ahir, torna a la península Ibèrica quan els francesos estan assetjant Barcelona. I ahir veu son tio, que estava en un dels baluards, preparant-se. Llavors, diguem, la seva vida ja corre paral·lela a la de son tio i fins al final, diguem. Encara que li passen moltíssimes coses. Que no anem a desvelar. No, té relació amb el rei Carles III, i participa a la batalla d'Almansa. Participa de manera directa, participa, diguem, en un regiment portuguès, perquè a la batalla d'Almansa no va haver unitats espanyoles de cap tipus, ni molt menys, diguem, de la Corona d'Aragó. Eren anglesos, holandesos i portuguesos. Però hi participa i al final és una miqueta
que no anem a Que no desvelar-lo. anem a desvelar, anem a deixar... Però el que sí podem dir és que el narrador és en primera persona, narra, però és una primera persona curiosa, perquè en realitat el que escric soc jo. És una narració de segones. I hi ha un pas al final que es diu post-scriptum, que és un pas a la modernitat que primer no anem a desvelar, i com les pel·lícules d'espies, no convé que es comencen a llegir-la abans de llegir el llibre. El que sí que podem dir és que és una història apassionant, novel·la històrica, i breument, en les novel·les històriques és molt important les fonts que es manegen. Sí, Quines fonts has treballat per a escriure Pràcticament- breument perquè estem fora de temps. des de Castellví, tot el que s'ha escrit sobre la Guerra de Successió. O sigui, diguem, doncs, he estat també, o sigui, tant tenia fonts icòniques com literàries. I físiques, vaig passejar de cap a cap el camp de batalla d'Almansa, vaig conèixer la persona que encara conserva la taula on es va signar la fi de la batalla. O sigui, utilitzo tota mena de fonts, incloses les no purament literàries. Pues ho deixem així. El tinent anglès, Eduard Mira, edicions de la Drassana, novel·la històrica, una novel·la sobre la batalla d'Almansa, sobre el segle, finals del segle XVIII, principis exacte, XVII, i sobretot en un personatge, XVII, i sobretot en un personatge apassionant que és l'Antoni Cruanyes, el nebot del general Joan Batista Basset. Exactament. Un plaer i se trobem en la fira. Vale, bonico, encantat. Gràcies.